something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Told you to walk away. Bona vesprada a tots i a totes, benvinguts de nou al canal de Twitch de Blanquinegres. Arranquem un poquet abans de les 4 perquè avui tenim un convidat especial, avui ens esperen des de Johor, tenim connexió amb Malàsia i ens espera David Agustí, que és el preparador físic del segon equip de Johor, el club presidit per Tunku Ismail, el possible gestor que pot arribar a València per a conduir a l'equip, conduir al nostre club i d'esta manera llevar-li un poc de feina a Peter Lim, encara que tot apunta que Peter Lim continuaria estant per dalt d'ell. Bueno, anem a connectar ja amb David Agustí perquè ens està esperant, ens ha fet el favor de connectar-se amb nosaltres per a parlar de l'actualitat d'allí, del país de Malàsia, i allí és que ja són les 11 de la nit i és per això que hem decidit arrencar el programa un poc abans per a que David pugui ja descansar i preparar la jornada de demà. No sé si el tenim ja per ahí, estem esperant-lo perquè el tenim connectat a través de Zoom. Mentrestant, dono la benvinguda al meu company Miguel Castells. ¿Qué tal, Miguel? Hola, Cristian, ¿qué tal? Buenas tardes. Pues una entrevista espectacular, la de hoy. Probamos suerte, a ver qué salía y al final salió cara y yo creo que nos va a contar cosas muy interesantes del Príncipe, sobre todo porque se está dando mucha información, sobre todo Martin Press, pero no sabemos de más empleados del club. Entonces seguro que David Agustí da otra visión. Creo que ya ha realizado alguna entrevista, algún medio, pero vaya, no va a ser una exclusiva, pero casi, así que para nosotros realmente va a ser un programa increïble. Tocarà fer-la un poc curteta per a que pugui descansar, però bueno, tenim coses que preguntar-li, també pel xat ens poden preguntar qualsevol cosa, qualsevol dubte que tingueu de l'equip de Johor o de Tunku Ismail, de quan pugui vindre al València, ens ho podeu fer arribar a través del nostre xat i li ho traslladarem i ho comunicarà amb tots vosaltres. Bueno, el tenim ja així, ens comenten. Què tal, David? Bona vesprada. Bueno, bona nit, allí bona nit, no? Sí, així bona nit i allí bona vesprada. Bueno, tu eres de Xàtiva. Sí, de Xàtiva. I, bueno, primer que res, conta'ns com has acabat allí. Un tio de Xàtiva, com ha acabat a Malàsia? Pues res, fa 3 anys estava treballant a Barcelona. Jo soc diplomat, llicenciat i he fet estudis de màster i doctorat. I res, estava treballant a Barcelona de professor i em va sorgir la possibilitat de vindre ací i així estic. El dia 16 de març farà 3 anys. Miguel? Bueno, es que no oigo nada, o sea, no estoy escuchando nada de lo que está diciendo David. Me lo he subido a tope.
Pregúntale tú algo. Bueno, Cristian, David, es que no tenim digo nada. problemes de so mentre intentem solucionar-ho, jo sí que t'escolte. Conta'ns un poc quina és la teva relació amb Tunku Ismail, és el president del club en el qual tu estàs, que és el filial del Johor, no? I, bueno, ha sigut notícia en aquests últims dies a València perquè s'ha parlat de la seva possible arribada i voldríem saber com és la seva figura, que ens contes un poquet el tracte que tens tu amb ell i quina és la seva forma de ser, si creus que podria fer un bon paper a València. A veure, primer que res, el meu rol hacia el club és... Bueno, jo soc preparat del filial, del segon equip. Sí? Sí que, bueno, des del primer dia que van vindre, el jefe és un home molt proper a la gent. És una que és molt plana, a pesar de ser príncep i de més, és un tio que, vamos, és superpla, com diríem a València, com si fos de poble, vamos, en moltes coses. És proper, veu, te saluda, te parla, com estàs, i no sé, la veritat que des del primer dia pues encantat en ell i en relació a lo que has dit, pense que és una persona que podria, és que estic segur que, a veure, he de dir que jo, o sea, afirmar no puc afirmar res, confirmar no puc, igual que no puc confirmar no puc desmentir res. Ens ho pregunten pel xat, ja està la teva resposta, abans que t'ho preguntem, ja saps que tu no pots confirmar res, però bueno, ens preguntaven això, si tu podies saber si anava a vindre o no Tunku Ismail. Sí, a veure, jo ni puc confirmar ni desmentir. Jo al final el que sé són, el que sé tots els rumors que estan havent a Espanya i així, la gent també lògicament ho comenta. Tots saben de la seva capacitat, perquè la prova més gran és que va agarrar el club. El Johor era un club que apenas, un club normalet, normal i corrent. I des que el va agarrar en 8 anys ha guanyat 16 copes. Fa 2 setmanes va guanyar la 17 i en que et diga això ja t'estic parlant de la seva capacitat. A més d'això, ha creat un estadi, 2 ciutats deportives, 2 que són 3 ciutats deportives i ha fet el club, ha fet bé no sols al club, sinó també al futbol de Malàisia, que vulguis o no, fent tot el que ha fet ell, ha fet que el futbol d'ací hagi progressat increïblement. David, a lo millor no pots confirmar coses, però suposo que sí que podràs opinar. Creus que si el príncep ve a València va fer un bon projecte o creus que li va a vindre un poquet gran el fet de la Lliga Espanyola? Mira, jo si d'algú no tinc cap dubte, és de la seva capacitat. O sea, i si d'algú tinc molt clar és que si va a València ell no va a perdre el temps. Ell si va ell va per guanyar. Ja t'he dit, en diverses entrevistes que m'han fet ho ha dit, el príncep és la persona més guanyadora que he conegut en ma vida. Mira que jo soc guanyador i he conegut a gent mega guanyadora. Pues com ell no n'ha conegut cap, però quan dic cap és cap. I d'ahir que et diga que, no és que ho dic, és que si va per guanyar. Ell per perdre el temps no va. Això estic 100% segur. Parlaves dels títols, David. Quin és el secret? Quin podria ser el secret del príncep de Johor? Pues el primer que ha fet ha sigut fer una molt bona gestió a Malàisia, que Malàisia, segons tinc entens, abans era molt complicat. Ell ha fet una molt bona gestió, una molt bona estructura de club, que va millorant any per any. Jo duc quasi 3 anys i en 3 anys he vist com el club ha millorat moltíssim. O sigui, quan vaig vindre jo ja hi havia una bona estructura, pues ara, 3 anys després, pues l'estructura ha millorat molt, tot el tema infraestructura, instal·lacions, gent qualificada que està dins del club, etc., ha millorat moltíssim. O sigui, i ahí jo crec que està el secret. Al final és fer una bona gestió de recursos i rodejar-te de gent que sap de què va el tema. I ahí és on jo crec que ell ha acertat en tot moment. David, si Tunku Ismail et demana a tu vindre a València, tu te'n vens o prefereixes quedar-te a Malàisia? A veure, la realitat és que jo com a valencià que soc, pues al final la terreta tira, saps? Entonces, pues si es donara el cas que passara, perquè de moment tots són rumors, pues
99,999% que acceptaria, per supost. Se parla també de gent valenciana, David, per exemple, de germans Kiko Insa i Nacho Insa, que podrien vindre també a ajudar al príncep de Johor i a tirar-li una maneta perquè no hi ha dubte que coneixen bé el club i la ciutat. Tu creus que es rodeja, no?, de gent que entén de futbol i al final és una persona que vol fer un bon projecte, no com Peter Lim, per dir-ho d'una manera, que sempre s'ha relacionat amb amistats i amics més que amb gent que entén de futbol. Sí, a veure, al final, tots els que estem al món del futbol, sabem que el futbol no és... A veure, està clar que el tema econòmic i el tema de generar diners i de més, això està ahí, però el futbol al final no és una empresa. Jo, com sempre diria, si tu pots ser el president del València o el president del, no sé, de l'equip que vulguis, no vull dir ningú nom, jo què sé, del Mislata o de l'equip que vulguis, però quan vagis a la grada i la meitat d'espectadors te diguen fuera, pues igual has de plantejar-te coses. Això és una realitat. Claro. No és al final el futbol no és com una empresa comú que tu eres amo i pots decidir. No, el futbol va molt més enllà que una empresa, per supost. Claro. I en relació a això, pues, ell, pues, a veure, ell el futbol li encanta. Li encanta, li apassiona i és cert que és una persona que sempre intenta rodejar-se de gent de futbol, gent que sap del tema. Ell és molt listo, és molt intel·ligent, o sea, és una persona increïblement intel·ligent, o sea, així, hasta el més mínim detall el controla, o sea, és superintel·ligent. I la gent el que sí que és cert que la gent que té al costat pues, fa que si ella és bon, sí, pues que traga la millor versió d'ell, vamos. Al final, una sola persona necessita de gent, al seu voltant que vagi a la mateixa direcció que ell, i això és el que ell fa. David, estos dies els mitjans de comunicació estan fent moltes entrevistes a Martín Prest, que suposa que és la seva mà dreta. Tu tens relació també amb Martín i podries opinar també un poc de com és ell a nivell de treball? Sí, claro, a veure, Martín tinc relació des del primer dia. Martín, bueno, és un tio que té una llarga trajectòria professional com a futbolista, un home molt proper, el que t'ha dit el jefe, una de les coses que més m'ha encantat d'aquest club és que la gent és super propera, és com una família. De fet, així diuen que som la família de l'equip, saps? Del GDT Family diuen. I ell, pues, Martín és un tio que home de futbol, que ha jugat 20 anys a futbol, té una llarga carrera professional, ha jugat a l'estranger, ha jugat a Espanya a segona B, ha jugat a molts llocs i bueno, ha sigut la mà dreta del jefe des del moment que va agarrar el club i ha estat ahí sempre i ha sigut, pues, sense cap dubte, una de les peces més importants, o sea, darrere del jefe, per supost que ella és la principal del que està passant i del que ha passat així al club. Ens alegra escoltar aquestes paraules, David, perquè tot apunta que Martín Hugo Prest podria vindre amb Tunku Ismail i bueno, esperem que faci un gran projecte. T'hem de preguntar també una coseta que ens pregunten pel xat, no sé jo si podràs respondre, però ens diuen si s'ha faran el nou estadi. Jo crec que serà al final un projecte que està pendent i que evidentment Tunku Ismail tindrà en ment fer-lo, però no sé si d'això ens podries dir alguna cosa. Jo, com bé t'ha dit abans, desconec la informació, el que conec és el que he sentit en premsa i el que hem comentat per així. El que sí que tinc clar és que si ell va, ell sabrà com està tot. O sigui, això no tinc cap dubte. I també tinc clar que a València pues, una de les prioritats que s'hauria de tindre és acabar l'estadi, perquè és com aquell que diu és el granet que tenim ahí que tenim que llevar-se i jo crec que això també ajudaria molt. Bueno, però no sé, tenim una altra pregunta, no sé si entraria en temps. Sí, tinc un poc més de temps, podem distendir un poc la xarra. Ens diuen que des de l'entorn del príncep es coneix bé quina ha sigut la situació financera, si coneixen bé quina és la situació financera del València, que és un club amb molts problemes econòmics. A veure, si algo tinc clar és, a veure, jo no crec que una persona com ell, no crec que
vamos, no crec, no, estic segur que no va agarrar el club sense saber el que hi ha, com jo faria o qualsevol persona faria. O sigui, al final el València ha sigut un club molt gran i que per circumstàncies més que circumstàncies, una mala gestió o un mal aprofitament de recursos, pues està en una situació fora de lloc. Per supòs que si ell ho agarra, ell estarà al tanto de tot i d'això no tinc cap dubte. Bueno, pues gràcies per atendre'ns, David. Jo crec que no hi ha més preguntes. També em sap un poc mal que estigués amb nosaltres, perquè allí són les 11, no? Sí, així són les 11:10. De totes formes, si voleu 5 minutets més, si alguna persona pregunta o qualsevol cosa, estic obert. Val, pues, sí, ens pregunten com és la relació entre Kiko i Nacho Insa. Pues a veure, Nacho ha sigut un jugador que en Espanya ha jugat a primera divisió, té trajectòria en primera i segona divisió. Així en Malàsia puc dir-te que és el millor jugador, però vamos, amb molta diferència. Allí és un ídol, no? Així és, a veure, anava a dir que és Déu, però Déu seria el jefe. Ell és un icon del club i el millor jugador, sense cap dubte, de la Lliga de Malàsia, vamos. I Kiko, pues també Kiko ha jugat així, bueno, a Espanya ha jugat a filials, va estar al València, al Albacete, a Elx, va estar a diversos llocs i després també ha tingut una llarga trajectòria a l'estranger. I David, avui ha dit Martín Pres que ell va portar a Aimar allí a Johor. Tu has tingut relació també a Pablo Aimar, que suposa per a tu com a valencianista és un èxit absolut. A veure, Pablo Aimar va ser un dels meus ídols de la infància. Bueno, l'equip d'aquell València va ser un equipàs, l'equipàs que teníem. No he tingut relació a Pablo Aimar, jo duc 3 anys així. Pablo Aimar va vindre fa 5 anys. Sí que és cert que el va dur Martín. Martín va dur a Pablo Aimar, a Huiza, i ha dut a jugadors pues top. Parlant clar, jugadors top. El que ha dut Martín així al club ha sigut gent top. Ens pregunten més pel xat, David, com a valencianista, jo crec que ens has de contestar com a valencianista, si creus que pot tindre credibilitat la proposta del príncep de Johor al veure que està relacionada amb Meriton, que Meriton, l'aficionat valencianista se sent un poc enganyat. Sí, a veure, jo si algo tinc clar, ell així, la gent, a veure, estem a Espanya i no entens la dimensió d'una persona fins que arribes a un lloc a viure, en aquest cas a Malàsia. Ell així té una dimensió, o sea, supera lo polític, o sea, dime una persona en Espanya molt influent, ell ho supera, o sea, ell para res, si algo tinc clar, no, claríssim, és que si entra serà per fer algo bo i no va deixar que danyen la seva imatge. Ell així és una de les 3 persones més importants del país, o sea, no va deixar que ningú danyi la seva imatge. Si en cas de que entrara, d'això no tinc el menor dubte que ell s'hi va és per arrasar. I ell s'hi va és per millorar el que ha fet Peter Lim i el que han millorat el que han fet tots. Perquè és que és així, ell és un tio superguanyador, superexigent i vamos, que ell no va en tonteries. Ell s'hi va de veritat. O sigui, això ja que tindreu clar. David, ens pregunten també si veus tu que pot ser el nou president o inclús el nou màxim accionista del club. Això no ho sé, no tinc cap informació d'això, no sé. No puc contestar la pregunta perquè no tinc cap informació al respecte. Al final, Tunku Ismail, hem vist que és proper a la gent. No sé jo si com a president podria estar així a València perquè ell tindrà les seues coses que fer com a príncep allí a Malàsia. David, una última pregunta. La relació entre Tunku Ismail i Peter Lim, no sé si tu coneixes algun detall d'aquesta relació, si has estat també amb Peter Lim, el màxim accionista de València, no sé què ens podries contar d'aquesta relació d'amistat. Jo la veritat que la relació la desconec. L'únic que sé, estem a Johor està al costat de Singapur, estem a 15-20 minuts de Singapur, entonces és l'únic que puc dir. No conec el tipus de relació que tenen, segons tinc entès tenen molt bona relació i ja està. No puc contestar la pregunta eixa perquè la desconec. I sobre la segona pregunta, no ha estat en Peter Lim en cap moment. Pareix un home de poble, no? Tu que eres de Xàtiva, al final,
Tunco Ismail, pel que es maneja en les xarxes socials, les fotos que puja, pareix un home de poble que publica tot el que fa, per on va, els viatges que fa amb la família i amb tot, com se comporta amb els seus jugadors, amb el seu equip, no? Ja, ja t'he dit que ell és una persona molt responsable, molt generosa, que així a tota la gent que estem així mos protegeix, però des del primer dia ell te protegeix i està sempre en tu i t'apoya i és una persona molt oberta a escoltar propostes. Tot el que sigui a millorar, ell és una persona que t'escolta i ja t'he dit que així és que és una persona en una altra dimensió. David, tu ens dius quan tallem, però estem veient al xat que ens pregunten si li has parlat, tu, els valencians d'allí, a Tunco Ismail, de la paella i de la terreta. A veure, la paella és coneguda en tot el món i sí que és veritat que així la gent, pues, nosaltres que som valencians, a pesar d'estar a més de 10.000 quilòmetres de casa, pues sí que, bueno, no soc l'únic valencià que hi ha així, hi ha diversos valencians i a pesar d'estar a tanta distància, pues quan puguem sí que ens fem alguna paella. Tenim un missatge per a tu, David. Te donen recuerdos del que treia de banda en el Plus. No sé si ho relacionaràs, però és un missatge que ens deixen per a tu en el xat. Robert. Pues no sé. No ho sé. No ho sé, la veritat que no ho sé. Jo imagino que és per a tu, perquè a mi no me sona i a Miguel No, i a mi crec que menos. tampoc. Quan era xocotet vaig jugar al Plus, a l'escola de futbol, després vaig jugar a l'Olímpic i després també quan tenia 20 anys vaig entrenar al Plus, o sigui que sí, segurament serà algú... Bueno, ara me ve a cap un xaval que li dia que treia de banda sempre, perquè tenia bon braç. Robert, o sigui, pot ser Robert. Pues igual és ell. Pot ser. Bueno, i David, i el teu dia a dia, conta'ns com és allí? Pues res, així, a veure, al final tenim una vida professional 100%. Així, pel matí, bueno, jo la meva funció de preparador físic, pel matí el que faig és el tema de gestionar càrregues d'entrenaments del dia anterior i de més, veure el tema de, bueno, fer anàlisis de GPS, veure si hi ha risc de lesions, etc. Per l'esprà entrenem i després, pues, vinc a casa, sope i al Sant Demà un dia més. Pel matí, si tinc un ratet, també vaig i faig un poc d'exercici pues, per estar en forma, perquè el que no pot fer uno és... I me'n recordo jo quan jugava a futbol que tenia un entrenador que mos dia corre. I l'home, pues, una volta un jugador li va dir corre tu, que a tu te fa falta, cabrón. Ya que predicar al ensamble. Exacto, eso es. Bueno, David, pues donar-te les gràcies. Em fan més preguntes, però moltes d'elles ja les has contestat, així que no les anem a repetir. Després també estarà penjat el vídeo a les nostres xarxes socials, a Twitch, a YouTube, així que ho podreu veure repetit. Per últim, bueno, dir-te que vaig a tot bé. No sé jo com està allí la situació del Covid. Així a València estem ja millor. No sé si allí vos arriba la informació. Imagino que sí. I més, siguent de la terreta, allí com ho heu viscut? Sí, a veure, així, la veritat que a Malàisia, ara, així està molt millor que a Espanya, però molt, molt millor. També és cert que han hagut moltes restriccions, o sigui, així des de l'any passat, a principi de... va ser a març, a meitat de març, van tancar i han hagut moltes més restriccions que a Espanya, però moltíssimes més. I això jo crec que també, pues, en part, ha fet que el tema estigui un poc més controlat. I sí que és cert que la gent així està molt conscienciada i, gràcies a Déu, pues, han hagut molts casos, però no ha sigut el d'Espanya. Espanya ha sigut terrible. O sigui, desgraciadament s'ha mandut la palma. I David, allí ara mateix aneu amb mascareta? Sí, així estàs obligat a anar amb mascareta. Fins fa no res... Bueno, ara de moment, per exemple, les comunitats, el que serien les comunitats autonòmiques estan tancades. Jo no puc eixir de Johor, no puc anar a Kuala Lumpur salvo que tinga, per exemple, un salvoconducte que em deixen anar, i sí que hi ha algun tipus de restricció, però bueno, per exemple, avui a tot el país han hagut alrededor de 1.000 casos, 1.200 casos crec que han hagut, que al final són casos, però tampoc és la burra que s'ha viscut a Espanya. Clar. Sí, així hem estat mal, però bueno, hem estat mal, però per sort jo crec que ja anem a millor.
i ara està tot millorant i, bueno, gràcies a Déu, esperem que ara en el tema de les vacunes i tot, la cosa vagi bé perquè bueno, Espanya és un país molt gran i sí, bueno, i se mereixem, bueno, ja saps, la gent, no Espanya, sinó en tot el món, se mereixem tornar a la vida normal que teníem abans Correcte. perquè el virus ha fet molt de mal. Pues, David Agustí, donar-te les gràcies perquè havíem quedat en que serien 10 minutets, al final jo crec que han sigut uns 20 o més de 20. Agrair-te De res. que hagis estat amb nosaltres i amb tota la gent de Twitch. Hem sigut uns 60 i més després totes les persones que entren a veure l'entrevista. I bueno, agrair-te la companyia que hagis connectat amb nosaltres, sabent que allí són les 11 de la nit, desitjar-te molts èxits en la teva etapa al Johor i allí a Malàsia. Ojalà poder veure-te algun dia per així, per València, treballant amb els nostres. I res, donar-te les gràcies de nou, David. Pues moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat de parlar. Per mi ha sigut un plaer i bueno, esperem que primer que res que la situació del Covid es solucione a Espanya i a tot el món perquè la veritat que el bitxet ha fet molt de mal i després, per supost, que el València que tornem a ser un equip gran, que és el que mereixem. David, jo abans d'acomiadar-te també te volia dir que moltes gràcies per tot des del primer moment, que va ser molt fàcil concretar aquesta entrevista, que no sempre és fàcil. Nosaltres estem començant i potser doncs, no és molt difícil tirar-nos per l'aire i ja està, perquè tampoc som un programa important i això, que gràcies per tot i molt d'èxit. Tranquil, home, si per mi ha sigut un plaer i tot el que sigui a sumar i de més, pues ahí a contribuir a tope, no hi ha més. Jo soc de poble, soc una persona superplana, com podeu veure, Sí. no n'hi ha cap problema ahí. I de veritat donar-vos l'enhorabona per la llavor que esteu fent, perquè això fa falta que la gent estigui informada del que passa en el València i esteu fent una llavor molt important. Moltes I gràcies. segur que a poc va creixent la comunitat. Pues David, moltes gràcies, molts èxits i que vagi tot molt bé per allí, per Malàsia. Adéu. Vale. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Bona nit. Vosaltres que passeu un bon dia i bona nit. Exacte, bona nit. Vinga. Adéu. Adéu. Bueno, pues David Agustí, preparador físic del segon equip, del Johor, equip que presideix Tunku Ismail, la persona que és possible que vingui al club. Donar-les gràcies a la gent que ens ha parlat pel xat. Moltes preguntes ja les havia contestat mentre les estàveu fent, però estarà el programa penjat al canal de Twitch, al canal de YouTube i a través de les nostres xarxes socials. Donar també una salutació a Pedro de la penya Facebook, que ens parla per WhatsApp, que ens està veient. I bueno, ¿cómo has visto tú a David, Miguel? Bueno, lo primero de todo es que lo he visto muy cercano. La verdad es que ha sido, bueno, no me esperaba una entrevista tan extensa. Yo creo que se ha visto toda la gente que éramos. Ha sido muy interesante. Ha comentado cosas muy importantes. Ha dicho que si viene aquí Tunku Ismail le va a venir a perder el tiempo. Y eso es muy importante. Porque así como Peter Lim sí que no había muchas referencias de él, referencias externas, sí que nos ha comentado que no viene a perder el tiempo. Y vaya, a mí me ha caído muy bien, Cristian. A ver si algún día viene aquí a trabajar a Valencia. Él ha dicho que quiere venir. És una persona que no pot confirmar, evidentment, els rumors, però bueno, ha sigut molt oberta amb nosaltres, ens ha contat com ha sigut Tunku Ismail amb ell des de la seva arribada. I bueno, veiem que és un home proper, cosa que no hem vist en Peter Lim, que jo crec que ha aparegut per Mestalla les vegades comptades, altra vegada ha estat a Getafe, a Valladolid, si no recorde mal, i després crec que a través de la televisió o dels mitjans del club ha aparegut una vegada o dos en algun missatge de Nadal amb el fitxatge de Gonzalo Guedes que va fer ell, però jo crec que és completament diferent a Tunku Ismail, el príncep de Johor, que veiem que està sempre amb la seva gent i és molt pròxim als seus. Sí, sobre todo que parece un poco Tunku en relaciones públicas. Sale el otro día a Laporta elegido presidente del Barcelona y sube, no sé si eran 6 o 7 fotos distintas con Joan. No sabemos muy bien por qué tiene tantos contactos. Hay que acordarse también de la reunión con Javier Tebas de hace no mucho. Se supone, según fuentes de la Liga, que era para hablar de la Liga, que la Federación de Malasia y la Española tienen relación, pero vaya, que sí que es verdad que en cuanto a relaciones institucionales y relaciones con otros clubes, es innegable que si Tunku llega a Valencia, el club va a dar un salto de calidad muy, muy importante. El que està clar és que està treballant, això sí, tenim la informació de que Anil no ho sap, no sap molt bé el que passa ahí darrere. Anil parece que va a ser la primera cabeza de turco del club, si llega Tunku Ismail. Sí que es verdad que, reiteramos, hablamos un poco desde
no es la desinformación, pero tampoco se sabe mucho al respecto. Pero vaya, sí que es verdad que Anil, si todo sigue su transcurso habitual, parece que tienen los días contados en València. Pues bueno, esperem que se concrete pronte aquestes notícies. També hi ha una reunió prevista, no?, amb Peter Lim. Sí, se supone que hay una reunión entre Peter Lim y Tunku Ismail. No se sabe muy bien de qué van a hablar, pero sí que se intuye que va a ser de esta nueva gestión. Y aunque no se ha comentado mucho más, hasta aquí podemos leer, se van a reunir. Bueno, en breu connectarem també amb un company nostre que es parlarà del derbi, de cara al divendres, al partit del divendres al Ciutat de València. Però bueno, hem vist que Javi Gracia ha provat un 11 diferent. Tu has estat cobrint avui la informació del club este matí i ha canviat de sistema, ¿no? Això pareix. Sí, bueno, ha probado hasta 3 cosas, entonces puede cambiar de sistema, puede que no. Javi Gracia no es muy dado a los cambios de sistema, así que habrá que ver. Pero el jugador clave que puede hacer el cambio de sistema es Hugo Guillamón. Porque hoy a Hugo Guillamón lo ha probado pareja de centrales con Paulista, lo ha probado con 3 centrales y lo ha probado en el centro del campo, que es donde jugaban las inferiores. Bueno, sí que es verdad que en teoría al final yo creo que se va a sentar en un 4-4-2 porque es un partido muy importante y no creo que haya cambios porque se puede adelantar al Levante. Pero estamos un poco expectantes por ver qué se decide finalmente. A 2 punts està el València de Llevant. No sé jo si tenim algun amic del Llevant per ahí pel xat. Anem a parlar ara del derbi amb un especialista del Llevant, amb tota la informació i l'última hora de l'equip del Ciutat de València. Imaginem que son la mayoría valencianistas, pero bueno, algún del Llevant se pot colar pel chat. Sí, incluso suele haber también un poco un binomio, ¿no? Que se es del Valencia, pero tampoco se le desea el mal al Levante y bueno. Nos pregunta lo primero de todo que si pensamos que el Valencia es favorito. Bueno, el Valencia, los últimos 5 o 6 partidos, ya lo dijo Javi Gracia en una rueda de prensa, ahora mismo estaría casi en puestos Europa League. Si la Liga hubiese empezado hace 6 jornadas. El problema es que no, ha empezado hace 5 meses. Pero se le puede considerar favorito. Jo crec que és favorit, o deu ser favorit al final per prestigi, perquè, sentint-ho molt, València és un equip més gran que el Llevant des de fa 100 anys. Però, des de les càmeres se riuen, però és la veritat. Però favorit, tal com arriba l'equip de Javi Gracia, no sé jo, però el del Llevant tampoc arriba massa bé. Bueno, el Levante sí que es verdad que ha jugado unas semifinales de Copa del Rey, que al final es un caché importante. Han remado, pero al final han muerto en la orilla. Y la distracción de la Copa ya no existe. Vienen de un muy mal partido en Anoeta, donde Dani Cárdenas le salvó de una goleada importante. Pero sí que es verdad que al final un derbi nunca hay favoritos. Y bueno, al Valencia no se le da excesivamente bien el Ciutat. Esperem disfrutar. D'això que dius que no se li dona massa bé, crec que ha guanyat 2 partits en el Ciutat de València en els últims 10 anys de Lliga. 2 partidos en los últimos 10 años y juraría... Nos dicen que el Levante no gana el Ciutat contra el Valencia desde 2016, nos dice Álvaro Barcos. Pues parece que no se le da bien a ninguno, serán partidos de empates. Y yo sí que recuerdo, antes de viajar a Ámsterdam, la victoria allí, una remontada, empezamos perdiendo 2-0 y acabamos 2-4. Correcte, i això va ser l'any passat, crec, o l'anterior? El anterior, es que con esto del COVID igual se dificulta un poco el tiempo, pero yo juraría que hace 2 temporadas, con Celades, fue con Celades. Y vaya que, ojalá repetir, fácil no va a ser, pero es que no hay un partido fácil para el Valencia en esta liga. Bueno, i està ja entrant el nostre company Ismael Algarra, periodista del Llevant, escriu a Plaza Deportiva, i bueno, ell trata l'última hora del Llevant, del nostre equip veí, i de cara a este derbi que és divendres, pues, hem pensat que estaria bé tindre una tertúlia amb un company nostre del Llevant que ens comente com arriba el seu equip, ja que nosaltres manegem la informació del València, veure com ens manegem amb la del Llevant, i connectarà en breu en nosaltres, bueno, el Valencia que retroba en Rubén Bezo. Sí, cierto, se vuelve a encontrar con Bezo. Juraría que no hay muchos más reencuentros, pero bueno, Bezo que en Valencia no terminó de rendir como se esperaba, pero en el Levante sí que está dando un muy buen nivel. Y nos dicen, nos avisan, Cristian, cuidado con el comandante. Bueno, jo crec que és de lo més perillós que té el Llevant, tant ell com Roger. Han d'anar molt espai, ja que també la nostra defensa pues, moltes vegades fa aigua i hauran d'estar molt serios i molt centrats en el partit si volen que el comandante no faça una de les seues. Nos dicen también, cuidado con Cárdenas. Yo creo que aquí hay un debate, porque el portero de la Liga, en teoría, para Paco López es Aitor. Sí que es verdad que el otro día jugó Cárdenas, pero bueno, están intercanviando un poco. És una pregunta que volem fer a Ismael, perquè, com diu Miguel, han anat alternant tant en Lliga com en Copa. Aleshores,
jo crec que ningú sap quin porter va jugar, no el divendres, sinó ja en ningún partit que cada temporada. Jo crec que van alternant. Sí, y un poco pasa lo mismo también en nuestra portería con Zilesen o Chaume. Consideramos que va a jugar Zilesen, yo por lo menos, Cristian, pero ya veremos. Bueno, i està ja amb nosaltres Ismael Algarra. A veure si ja podem connectar amb ell. ¿Qué tal, Ismael? ¿Qué tal? Muy buenas, ¿cómo estáis? Bueno, darte las gracias primero que nada por acompañarnos, para que nos pongas al día un poco de cómo viene el Levante y de cómo llega a ese derbi de este viernes. Pues sí, al final el Levante viene muy marcado por la Copa. Evidentemente, mentalmente al equipo le dejó descolocado porque acariciar una final, tenerla tan cerca, pues físicamente y sobre todo mentalmente, pues el equipo se nota. Un Levante que vendrá pues con ganas de encontrar el derbi, de que sea el derbi como un punto de inflexión para olvidar ya definitivamente una Copa del Rey que nos ha ilusionado a todos, pero que evidentemente ha dejado un sabor agridulce por cómo sucedió el desenlace. Pero bueno, hay que pasar página. El balón no deja de rodar y viene un partido que para el Levante es muy bonito porque está ahí la posibilidad de acabar por delante por primera vez en la historia del Valencia. Y esa oportunidad está ahora con esta temporada. Ismael, bona vesprada. Muy buenas. Jo te vaig a preguntar per el bendito dilema de Paco López. Ara mateix, per a tu, per què apostes? Dani Cárdenas o Aitor Fernández? Yo creo que va a jugar Aitor. Luego sí que es verdad que Levante necesita aire fresco y ese aire fresco te lo da Dani. Lo que tú decías, bendito problema, porque yo creo que Levante tiene dos auténticos porterazos. Se ha encontrado Paco con un Dani Cárdenas que ha explotado, con un Dani Cárdenas que le ha dado al equipo esa seguridad, esa tranquilidad, que no hay que olvidar que lleva 3 partidos solamente en primera división y la sensación es que lleva media vida entre palos. Yo creo que va a jugar Aitor, pero durante el transcurso de la temporada veremos seguramente muchos partidos en los que Dani tendrá su oportunidad, volverá a tener su oportunidad y seguirá demostrando. A nosotros de cara al año que viene pues se abre una vía de mercado con Cárdenas porque bueno, es Vox Populi que Aitor es un guardameta muy, muy, muy contrastado y muy pretendido por el Athletic Club sobre todo. Y con Dani pues se abre una oportunidad para no lamentarlo en caso de una hipotética salida de Aitor. Pero bueno, mirando a lo importante, a lo inmediato que es el viernes, yo creo que Paco volverá con Aitor entre palos. Ens comentaves, Ismael, que el Levante esta temporada pot quedar per davant del València. És cert que és una bona temporada per a fer-ho. Quin és l'objectiu realment del Llevant? La permanència i quedar per davant del València, no? Jo crec que totes les temporades se busca el mateix, o almenys guanyar-li en algun dels derbis. A ver, yo no diría que... Es que claro, está muy extendido el hecho de que parece que si el Levante le gana al Valencia ya tiene la temporada hecha. No, eso a mí ese tópico, sinceramente, me parece de equipo pequeño. Y yo creo que es como si dijéramos que el Español, su objetivo es en primera ganarle siempre al Barça y ya tiene la temporada hecha. No. Yo creo que el Levante ya con estas 15 temporadas que lleva en Primera División creo que se puede permitir y ha demostrado que no solamente es capaz de poder ganar al Valencia. Y el ejemplo lo tenemos esta temporada, que le ha ganado en el Wanda y en Valdebebas, que con Paco López se le ha ganado 3 veces al Barcelona y otras 3 al Real Madrid, que al Valencia los números en el Ciutat son muy positivos en los derbis, evidentemente fuera de casa en Mestalla no. A Paco le queda esa espinita de poderle ganar al Valencia en un derbi, que aún no le ha ganado. Tiene, no recuerdo mal los datos, son 5 partidos, a lo mejor son 5, eso seguro, y son 2 empates y 3 derrotas. Son números que Paco quiere corregir. Objetivo para el Levante de aquí a lo que queda de temporada, quedan 12 partidos. La permanencia, evidentemente, es el objetivo, como yo creo que de 13 o 14 equipos más. Pero creo que el Levante está capacitado para exigirle un poquito más, para sumar cuanto antes esos 10, 12 puntos que harían falta. Ahora el Levante con 32, yo creo que con 10, 12 tiene suficiente. Y cuando se sumen esos 10, 12, pues si queréis me volvéis a preguntar y os digo qué objetivo, pero yo creo que el Levante tiene que estar entre ese octavo, décimo, y si el sexto falla, pues estar ahí. Si el séptimo falla, pues estar ahí. Es lo que debe perseguir el Levante, que yo creo que ya debe dejar los mínimos, ese mínimo de la permanencia y puede aspirar a algo más seguro. Ismael, llega con bajas muy importantes el Levante, ¿no? ¿Puede ser? Sí. A ver, yo lo he dicho con otros compañeros con los que he entrado,
Se habla mucho, evidentemente, las bajas como futbolistas capitales, digámoslo así, si las de Carlos Soler, Gaya, Maxi Rasic, que son 4 futbolistas, sí, yo creo que si dijésemos los mejores los podíamos meter ahí. Evidentemente el Levante no pierde a los mejores, pero tiene bajas sensibles sobre todo en el centro del campo. Campaña es importante, Melero es importante, Radoya es importante, atrás tampoco estará Sergio Postigo. Sobre todo el boquete que tiene Levante es en el centro del campo. Si ahora me preguntáis que quién llega peor en cuanto a bajas, pues 50-50, a lo mejor diríamos un 60-40, quizás un pelín mejor el Levante. Pero sobre todo, la clave del Levante ya no solamente las bajas, yo creo que es el estado anímico, es saber cómo responde después del palo de la Copa y después del mal partido en San Sebastián, que sí que es verdad que pensábamos que en el levantinismo que había poca esperanza porque el luto estaba muy cercano, pero no pensábamos un partido así. Que el 1-0, no sé si lo visteis, el partido es engañoso. O sea, es engañoso. O sea, si le hubieran marcado 6 o 7, no hubiera pasado absolutamente nada. Entonces, sí, son bajas sensibles. Veremos cómo recompone Paco en el centro del campo, porque tiene muchas bajas importantes. Veremos. La vuelta de Robert te da una solución ahí en el centro del campo, però luego tiene les mismes bajas de sempre. O sea, Levante llega tocado sobre todo en la medular. Ismael, és cert que l'estat d'ànim pot afectar, evidentment, als jugadors i al cos tècnic, però al final un derbi és un partit diferent i és un partit on sempre hi ha més ganes que mai. Sí, sí, claro. Pero los dos vestuarios, porque no solamente en el del Levante, porque parece, cuando llegan estos encuentros, parece que solamente sea el pequeño el que salga más motivado y el que tenga a sus aficionados más pendientes. Yo creo que el aficionado del Valencia igualmente va a querer que su equipo, que sus jugadores ganen el derbi y que se lleven el derbi en el Ciudad de Valencia. Porque no, yo estoy convencido que no querrán a final de temporada que el Levante por primera vez en su historia esté por encima en la clasificación. Es un aliciente, sí, pero insisto, el Levante ya no es ese equipo que dice que ganándole al Valencia tiene la temporada hecha. No, aquí hay muchos más objetivos. Sí que es verdad que los retos que le quedan al Levante de aquí en adelante, uno es, evidentemente, acabar por delante del Valencia, como yo creo que debe ser también al revés del Valencia, porque no será plato de buen gusto acabar por detrás del Levante. Y luego, pues a partir de ahí, quedarán 11 partidos para ver, según lo que quede de distancia y según el margen, para aspirar a algo más. Ismael, estamos hablando ahora de quién va a acabar por delante de quién y ahí sí que te has aventurado un poco, pero vamos a hablar un poco más de lo inmediato. ¿Te atreves a un pronóstico para el partido del viernes? Un resultado simple, o sea, a ver, yo es que quiero que el equipo ya, y eso me meto en la piel de Levante, quiero que el equipo se olvide ya de la Copa. Reina una sensación de pesimismo, no de pesimismo, porque también hay un orgullo después de lo que consigue el Levante en la Copa, pero yo creo que para el Levante el partido es clave el partido es importante no solamente para estirpar eso, sino yo creo que es un punto de inflexión a la hora de ver hasta dónde puede llegar el Levante. Si queréis un resultado, yo creo que en el Ciutat la tónica es muy granota. O sea, en estos partidos se está viendo un equipo, el Levante está demostrando más que cuando va a Mestalla. No sé, si queréis un resultado, yo creo que, mira, primero que Levante la portería cero no la suele dejar. Vamos a dar por hecho de que el Valencia va a marcar. Y a partir de ahí, pues hay que marcar más goles que el Valencia. Entonces, pues un 2-1, un 3-1, tiene que ser un resultado. Si queréis uno de los dos, pues por darle más distancia, pues un 3-1 a favor de Levante, por ejemplo, si queréis que me moje con un resultado. Ho anotem, a veure si ho encertes. A través del xat també ens poden dir quin resultat creuen que serà el d'este derbi. Bueno, i ens pregunten també com veus a Jorge de Frutos. Pues sin duda es una de las revelaciones de la temporada. Pero no solamente en el Levante, sino yo creo que es de la Liga. O sea, con 8 asistencias, es uno de los máximos pasadores de la competición. Creo que todavía es el que más. Es un futbolista muy vertical, es un futbolista que inicialmente le costó un poco adaptarse porque venía de la segunda división, todavía en ese esquema, pues inicialmente Paco jugaba sin extremos. Cuando tenía Campaña, solían meter siempre a Campaña, Bardi, Rochina y Melero, jugaba sin extremos, y esa variación para nosotros, aunque suene fuerte, al Levante le ha ayudado la baja de Campaña. Suena muy fuerte eso, pero es que es así. O sea, se ha visto un Levante diferente, más descarado. Y ese Levante más descarado te lo da un jugador como él. Un futbolista que ha venido en la cantera del Real Madrid, que está preseleccionado para los Juegos Olímpicos, está en esa prelista
para participar en los Juegos Olímpicos. El Levante tiene 2, a Dani Cárdenas y a Jorge Frutos. Y es un futbolista con una progresión tremenda y que dará que hablar. Y dará que hablar no solamente por lo que transmite en los juegos, sino evidentemente tras ese rendimiento. Creo que durante el verano el Levante necesita vender. No digo que sea él el que haya que vender, ni digo ningún nombre en concreto, pero va a ser un reclamo. Es un reclamo para clubes que estén un escalón o varios escalones por delante del Levante, porque está siendo una de las grandes revelaciones por las asistencias, porque marca, por su descaro, porque es diferente. Ismael, yo creo que es un poco increíble la evolución de Paco López este año. Quizás responde un poco al fútbol moderno, al fútbol de ahora de las prisas, porque recuerdo un partido antes de viajar al José Zorrilla que Paco López estaba puesto en duda, se le podía destituir. Sí. Y hace una semana casi llega a una final de Copa del Rey. ¿Qué opinas tú de todo esto, de toda esta prisa que hay ahora en el fútbol moderno? Pues que no hay paciencia, que a veces no hay paciencia, que es muy importante tener una identidad al margen de los resultados y sobre todo un vestuario que crea en su entrenador, y todo eso, toda esa combinación se comulga alrededor de la figura de Paco. Evidentemente también tiene sus sombras, sus momentos de cabezonería, evidentemente, pero este Levante que enamora, este Levante que gusta, este Levante que está creciendo, es gracias a Paco. Pero eso no quita también que hay que exigirle un poco más. Aquí yo siempre digo que no eres ni más ni menos levantinista por decir lo que piensas, siempre y cuando no caigas en una crítica excesiva y sin argumentos. El inicio de temporada el Levante comenzó mal, los números están ahí, de las 10 primeras jornadas solamente ganó un partido. Arrancó en Mestalla, donde creo que al Levante le falta un poco o sea, se creyó más de lo que era. Con todo lo que había vivido el Valencia, pensaba que iba a ir a Mestalla a ganar el encuentro y que no iba a haber ningún problema. Y creo que es lo que ahora debe tener el Levante los pies en la tierra, pese a las 4 bajas del Valencia, que el Levante viene de lo que viene. Él enganchó 8 partidos sin ganar y llegó al partido contra el Getafe y es evidente. O sea, y hay que decirlo, el partido Getafe en el Ciutat era un partido que era un ultimátum para Paco López. Pero se siguió creyendo en él y sobre todo el vestuario. Ahí es clave, ¿eh? La figura de Paco de cara al vestuario es muy importante para que el Levante esté creciendo, haya crecido y haya rozado una final de la Copa del Rei. Jo crec que Paco López ha demostrat molt, ha demostrat que té capacitat. Bueno, pel xat hi ha gent que ha tirat un poc més amunt que tu, ens comenten 4-1 a favor del Llevant, també un 1-2 i un 0-1. Nosaltres apostem pels dos últims resultats, que siga la victòria per al València. Si te tingueres que endurar un jugador del València per al Llevant, ¿qui seria? Yo creo que por encima de todo yo siempre abogo por los jugadores que lleven el escudo impregnado de compromiso, y ahí hay 2 por encima de todo, que son Gallá y Carlos Soler. Evidentemente a esos 2 no puede aspirar el Levante. Si estamos hablando de esto, es como si dicen, ¿a quién te llevarías del Barça? Me llevaría a Messi. Pues ¿a quién te llevarías del Valencia? Pues evidentemente a los 2 que yo creo que sienten más el escudo y son más comprometidos. Creo que se está echando en falta tanto en el fútbol actual. Antes hablabais de la paciencia en el vestuario. Creo que falta, a ver, que la gente me entienda, líderes, gente de pertenencia, gente que sienta el escudo por encima porque hay muchos futbolistas que pasan, pero hay otros que permanecen y que sienten el escudo al margen de las pretensiones económicas. Y en el Valencia los 2 claros ejemplos son Gallá y Carlos Soler. Metería a Lato también, que es otro jugador que siente el escudo, y creo que de los que van a saltar al campo del Valencia, creo que el que más lo va a sentir, el que más se va a dejar la vida, va a ser Lato. Tiene a su tío, que es un histórico granota, Vicente Latorre. Yo me quedaría con ellos, con los del escudo, con los que llevan grabado el murciélago, tanto de uno como nosotros, que también tenemos murciélago en el escudo, pero no es tan identificativo como vosotros. Hablabas de líderes y yo entiendo que en el Levante hay un líder innegable, que es Morales. ¿Crees que fue para el equipo un subidón que renovara al comandante? Porque parece que desde su renovación los resultados fueron hacia arriba de una forma indiscutible. Sí, pero es que lo de Morales va al margen de los resultados. Creo que es para incidir en esa idea, lo que hablas de los líderes. Morales en los buenos momentos rinde,
y en los malos momentos, que es donde más se valora, es cuando rinde más. O sea, cuando las cosas van mal, el que da la cara es él. Cuando hay que hacer una promoción de algo del club es él, para algo es el capitán, evidentemente. Cuando hay que dar un mensaje es él. En los momentos que más ha explotado el equipo siempre ha estado. Cuando el equipo bajó a segunda división, el que tiró del carro fue él. Lo del comandante viene el año que Levante desciende, el último descenso. O sea, él vio que el equipo se hundía y decidió, en una celebración de un gol, hacer la señal del comandante, mandando un mensaje de que él quería tirarle el carro y que él quería salvar la situación. A partir de ahí se ha quedado como el comandante. Y luego yo uniría yo no solamente hablaría de Morales, haría un binomio y hablaría de Roger, que es otro que lo podemos equiparar dentro de esa pertenencia. Y es curioso porque ni uno ni otro son canteranos del Levante, aunque dentro del Levante lo más parecido a canteranos son ellos dos. Uno es de canterano del Valencia y otro viene de Madrid, del Fuenlabrada, y que llegó aquí con 24 años, pero es prácticamente es hombre de la casa. Un Roger que sale a doblete por partido cada vez que se enfrenta al Valencia en el Ciutat, porque en Mestalla el último no lo jugó y el anterior, el de la pandemia, fue expulsado, pero en el Ciutat lleva los 2 últimos partidos 2 dobletes. Y Morales, no hay que olvidarlo, en el primer partido de Liga le marcó 2 goles al Valencia. És una dupla perillosa. Jo crec que la defensa del València haurà d'estar molt atenta. Pel mig de camp, pel que ens digues, Ismael, el Llevant, arriba amb baixes, però el València també. Ni amb Ràssic ni amb Soler, que són la dupla de mig de camp que utilitza Javi Gracia com a titular. Hauran de fer rotacions, tant València com Llevant. No sé jo quina creus que és la clau del partit. Com va jugar-se, com va disputar-se? Pues sinceramente no lo sé. Te lo digo de verdad. Sinceramente no sé hasta qué punto. Porque a mí mi preocupación en el lado del Levante es que ya olviden lo que ha pasado. Paco insiste, pero yo creo que es una labor más mental que futbolística la que va a afrontar el Levante en el derbi. Y quiero ver cómo soluciona el centro del campo. Tampoco tiene mucho más. O sea, le queda Bucevic, le queda Robert, que te puede improvisar como anclas, digámoslo así, y luego por delante, dejando a un lado a los hombres más extremos, a Jorge de Frutos y a Morales, que puede jugar en banda, te queda Bardi y te queda Rochina. No veo a Doucouré, que volvió después de 2 años y medio a jugar un partido con el Levante, no lo veo, pero también os digo que el Levante necesita aire fresco, y ese aire fresco te lo podría dar Cheik, te lo podría dar él. Yo creo que en dinámica, creo que el Valencia llega un poquito mejor, por lo que hemos repetido tanto y que sería mejor estirparlo de la Copa, pero en la cuestión de bajas y de la importancia de las ausencias, yo no le quitaría relevancia a las del Levante, por mucho que las del Valencia, evidentemente, sean más sonadas, porque no contar con Carlos Soler, no contar con Gallá, no contar con Maxi y no contar con Ratis, son no contar con 4 titularísimos, evidentemente, eso no lo podemos negar. Pues Ismael Algarra, donar-te les gràcies per haver estat amb nosaltres. Ens pregunten una última, que és Malsa. A mí me parece una de las... Podríamos insistir lo mismo con el tema de Jorge, es una de las revelaciones, un futbolista que llegó libre, que dentro de todos estos problemas físicos que ha arrastrado el Levante, él también, aunque no se ha perdido partidos, ha estado también con problemas en la rodilla. A todos nos maravilló la temporada pasada en el Mirandés, en Copa, nos maravilló. Pero yo también os digo una cosa, y me lo han criticado gente que lo he dicho tal. Yo creo que se cree mejor futbolista de lo que es, y me explico. Comete a veces demasiados riesgos a la hora de... Es un futbolista que no le pidas ser un gran conductor del balón, ser un gran distribuidor, ahora recuperar, hacer kilómetros, desgaste, eso todo lo que tú quieras. Si le pones al lado suyo un futbolista con más habilidad, digámoslo así, entendérmelo de habilidad en los pies, más un futbolista que va a crecer a una velocidad tremenda. Es su primera temporada en Primera División, o sea, no le podemos pedir que sea Jefferson Lerma, que es la comparación más próxima que tiene el Levante, pero que calidad-precio, y sobre todo precio, es uno de los grandes aciertos de la dirección deportiva, por supuestísimo. Pues Ismael, ara sí, donar-te les gràcies per estar amb nosaltres, per compartir aquests coneixements sobre el Llevant i preparant este derbi de cara al divendres.
esperem, almenys nosaltres, que guanyi el València, però li desitgem molta sort al Llevant perquè jugar un derbi sempre és bonic i a nosaltres ens agrada que estiga Exacto, al a final primera lo más divisió. importante es que temporada tras temporada tengamos derbi. Exacto. Tengamos derbi con alicientes. A mí jamás me vais a escuchar nada así en plan destructivo hacia el Valencia. Yo creo que es lo más bonito tener estos partidos, que crezcan, que cada vez nos parezcamos más a ese Sevilla Betis, que creo que es los derbis más bonitos Es que el hay, referente. dentro de que no haya ninguna barbaridad, evidentemente. Y que nos sigamos reuniendo, eso significará que uno y otro estamos en primera división. Y que luego a final de temporada, evidentemente, yo querré que Levante acabe por delante del Valencia y vosotros al revés. Pero eso es la salsa del fútbol. Pues molt bé, Ismael Algarra, moltes gràcies, molta sort i xerrem la pròxima, esperem que Muy amb bien. victòria del València. Venga, exacto. luego, Venga, Para adeu. vosotros, por supuesto. Adeu. Adeu. Bueno, pues estem en un programa valencianista, però avui volíem tocar un poc l'actualitat també del Llevant. Ara a les 5:30 recordem que parlen Paco López i Javi Gracia, la roda de premsa prèvia al partit del divendres. I bueno, pues donar-li les gràcies a Ismael Algarra, la gent que està també al xat preguntant per l'actualitat del Llevant. Al final és el nostre pròxim rival, és un derbi molt important i volíem saber com arribava també l'equip de Paco López. Sí, en la rueda de prensa tendremos a nuestro compañero Josep, así que si alguno tiene alguna pregunta por si hoy Josep se ha levantado un poco más gris, la puede dejar en el chat para Javi Gracia o para Paco López. No sé si preguntará a los dos o preguntará solo a uno, la opción tiene la de preguntarle a los dos. Y claro, por supuesto es que es un derbi, pero es que este año es más que un derbi. Este año es más que un derbi porque el Valencia lleva prácticamente toda la temporada por detrás del Levante, quitando ese inicio. Y justo esta jornada tiene la oportunidad de adelantarlo, pues claro que sí, obviamente es más que un derbi y hay que pelearlo y hay que ganarlo. I és una temporada on el Llevant es veu amb més capacitats de poder guanyar el València. Ja ho comentava Ismael, que en la primera jornada va ser la d'esta temporada. Vam tindre un València-Llevant on el Llevant es va ficar guanyant a Mestalla i tot apuntava que podia acabar en victòria per als visitants, però al final va acabar guanyant el València 4-2. Ara tenen altra oportunitat d'intentar guanyar el València. És una tarea pendent que té Paco López. Com es comentava Ismael, en 5 partits que ha disputat davant el València no guanya ni un. I veurem com se desarrolla perquè, com diguem, arriben en baixes importants dels dos equips. Sí, el Levante se pone por delante en la primera jornada, en el minuto 1. El primer minuto de Liga del Valencia se pone por detrás en el marcador y obviamente pues fue un inicio complicado. Sí, es verdad que empata rápido, pero otra vez tiene que volver a remontar y al final lo consigue. Mágico Vallejo entrando desde el banquillo, un día más. Pero sí, desde luego que va a ser un partido, yo pienso que va a ser un partido muy bonito. Me ha generado mucha ilusión eso de que a ver si cada día nos parecemos más a ese Sevilla Betis, que quizás también con el Madrid Atlético son un poco los derbis por excelencia y ojalá que sí. El Levante está creciendo, pero ya no solo a nivel de la sección masculina de fútbol, sino el fútbol sala están primeros, el femenino tiene un proyecto mejor que el del Valencia y veremos cuánto crece. Bueno, volem llegir porres, hem llegit algunes, però hi havia algú ahí que tirava a favor del Llevant i també ens agradaria veure més resultats de cara al València. Per les baixes que comentàvem, Miguel, com creus tu que Javi Gracia se les apanyarà? Perquè ens comentaves que Hugo Guillamón pot ser un poc la sorpresa. Sí, tenía apuntado que en el caso de que, como no juga ni Soler ni Rasic, bueno, Cristiano Oliva va a jugar sí o sí, eso está clarísimo, porque va a ser el debut del uruguayà com a titular, y després ja, en teoria, li pot acompanyar Kangin. Li pot acompanyar Kangin i Bas i que siga un 4-3-3. Li pot acompanyar Guillamón. És que té 1000 opcions perquè, clar, Javi Gracia no ha rotat quasi res esta temporada. És que no ha rotat quasi res. Aleshores, ara tindrà que provar. Ens diuen també, veig a la porra, un 2-4. Un 2-4 és bon resultat. Un 2-4 Per a nosaltres jo el firme ja. se firma ja, un 2-4 i per a què més? Un 2-4 es firma amb sang. Bueno, esperem a veure si ens diuen més resultats. Recordar també que de normal fem altres seccions. Avui és un programa especial, ha estat amb nosaltres David Agustí i ara Ismael Algarra de cara al derbi d'este divendres. On vas a veure tu, Miguel? Pues jo suposo que vaig a veure la casa, perquè a l'hora que és el derbi els bars estan més tancats que tancats. Aleshores no tenim moltes més opcions. Tu tens família numerosa, imagina que ningú serà del Llevant, no? Bueno, imagines mal, perquè mon pare sí que és del Llevant. No sé jo si és del Llevant, per molestar o per què, però sí que tenim representació del Llevant ahí i després la majoria del València, però nosaltres hem estat diversos anys anant al ciutat i bé, poc problema amb el Llevant. Al final no és un equip amic, però sí que és veritat que per almenys a mi m'il·lusiona que sempre hi hagi derbi. I d'on has tret tu el valencianisme?
Jo de mi mateix, perquè i el futbol en general. Bueno, diuen també, el tio Sad ens diu un 1-3. Jo crec que no serà un partit de molts gols, encara que les defenses no estan en el seu màxim nivell, però les davanteres jo crec que tampoc. El Llevant sí estan el comandante i Roger, però el València no sé jo com se les apanyarà, perquè amb Javi Gracia ja hem vist que pot estar ahí Gameiro, que no és que estiga a un gran nivell. Clar, jo crec que Javi Gracia tampoc vol plantejar un partit molt boig i de molts gols perquè li falta gent important. Aleshores, li va costar plantejar un partit així. Ara ves que el Llevant de Paco López igual un dia queda 0-0, que altre dia queden 6-5. És un equip que moltes vegades juga sense migcampista defensiu. Aleshores, veurem. Jo no m'atrevisc a fer un pronòstic. Pues te l'anava a demanar, així que t'has d'aventurar, Miguel. Pues, primer me diuen que mon pare és un sant, pues sí, però no per això, sinó en general. I jo diria que jo vaig a tirar cap a casa perquè al final és un poc... Vaig a apostar amb el cor. Jo vaig a apostar per un 1-2. 1-2. Jo tiraré pel 0-1, porteria a 0 de Zilesen, està fent unes grans actuacions. Jo crec que ha entrat amb força després de la lesió. Sí, això és innegable, ha entrat amb força. Sí que és veritat que, en teoria, Zilesen és millor porter que Jaume, en teoria, i se li havia fitxat com a porter titular. I clar, al final el seu estat de forma respon un poc al que s'esperava d'ell des del dia 1. Jaume, com a titular, no sé tu com el veus, ha hagut un poc de confrontació entre l'afició, perquè molts el veuen com a segon porter, es pareix molt bé, però com a titular igual ha deixat un poc de desitjar. Bé, jo penso que Jaume és pitjor porter del que el valora molta gent, millor porter, perdó, del que valora molta gent, i pitjor porter del que es pensa ell, perquè jo moltes vegades sí que veig actituds un poc estranyes de Jaume. Per a mi, per a un València normal, Jaume tindria la copa i punto, que era el que estava passant els últims anys. En este València sí que és veritat que entre Jaume i Cristian Rivero a lo millor havia que decidir-se per l'Almenara, però ara mateix que està allà per Zilesen, jo no dubte res perquè estem parlant del porter titular de la selecció holandesa. Bueno, us parlen també de Guedes, de que farà un doblete. Esperem que agafi el partit amb ganes, el derbi. Jo crec que tindrà l'oportunitat, és possible, de ser titular des del principi. I bueno, ve de marcar un gol molt important, de fet, Un molt bon gol. perquè al final és una remuntada en el descompte que te fa respirar i a més contra el Llevant d'una Emery. I bueno, esperem que vinga motivat, perquè és molt important per al València quan està en el seu prime. En teoria, Javi Gracia l'ha aprovat avui a l'entrenament, d'inici amb Gameiro, els dos en punta. També ha aprovat Alex Blanco per la banda esquerra, que també volia preguntar jo què li pareix al xat les titularitats d'Alex Blanco. Jo, personalment, no entenc molt, no per res, sinó perquè al final és un jugador que està un poquet perquè no hi havia un altre. Aleshores, Javi Gracia pot utilitzar-ho o pot prescindir-ho. Però de moment l'està utilitzant des de l'inici. Pues a veure si ens diuen els del xat com veuen Alex Blanco. Ens diu VCF 1909, que ell és valencianista des de xicotet. Nosaltres també, i esperem que els companys de 310 que estan darrere de les càmeres també. Bueno, no ho tenem molt clar. Alguno del Madrid n'hi haurà. I bueno, en quant a Alex Blanco, jo crec que també era per a donar-li un toc d'atenció a Guedes. Sí. Van haver de pujar al jugador al primer equip per a tindre una fitxa lliure en el filial. I bueno, pues Javi Gracia ha tirat mà d'ell quan se l'ha necessitat. Esperem també que estiga a un alt nivell perquè fa falta. Quan Guedes no està, i ja sabem que Cherisev és un home que és molt propens a les lesions, fa falta un jugador ahí com Alex Blanco o com Yunus, que va jugar en banda canviada. Clar, això ens estan dient des del xat, ens diuen, si estuviera Cherisev no entraria ni en la convocatòria. Pues probablement és el que estava passant. I també ens diuen, jo crec que un aficionat del Llevant, ojalà Alex Blanco i Gameiro titulars. Jo crec que està clar, s'està ja delatant com aquells de Llevant. Alex Blanco i Gameiro titulars, bueno, pues si són titulars, esperem que li marquen al Llevant. Exacte, ja, si dicen que siga per a fer la seva funció. Jo crec que Alex Blanco té nivell, el que passa que se li ha donat molta pressió, perquè al final, ara qualsevol jugador que es posa a jugar amb el València està amb una pressió de que han de fer un bon paper, han de fer un bon partit i la situació no ho permeteix. Sí, és que està clar que ara mateix al València no existeixen els processos d'adaptació. No poden existir perquè es necessiten resultats totes les setmanes i no és el València de Marcelino que a lo millor hi havia un partit a Mestalla que anava guanyant 3-0 i ahí entrava Canguin, entrava Ferran, però un partit ja guanyat. Ara mateix això no passa.
l'únic partit que el València anava a guanyar 20 minuts abans d'acabar el mateix partit, crec que va ser davant el Madrid a Mestalla. I tampoc és el Madrid un partit per a provar coses. Bueno, Miguel, pues jo crec que fins així, a no ser que en el xat tinguen algun dubte més. Ha sigut un plaer que m'acompanyes, Miguel, en l'entrevista a David Agustí. Igualment, Cristian, ha sigut una experiència increïble. Esperem tota la gent que hagi estat molt còmoda al xat. Gràcies també per la vostra participació, per les vostres preguntes. Recordeu que el podreu veure repetit el programa a través del nostre canal de Twitch, blanquinegres.com. Intentarem també pujar-lo a YouTube, on està el primer programa, en l'entrevista que farem a Fede Sagredes i a Merchina Peris, que va ser la primera dona que va marcar un gol a Mestalla en el 1970. I bueno, donar-vos les gràcies per estar. Segurament tornem dilluns. Avui ha sigut programa especial, en horari especial, perquè a Johor eren les 11 de la nit i David Agustí ens demanava una hora un poquet, que avançarem un poquet, però bueno, ens comenten com és pel xat a les Blanco Extrem i Yunus en bandes, i d'altres seria una opció. Sí, no ha treballat amb el mateix, però amb vas a la dreta, però sí que és una opció que valora Javi Gràcia. Bé, donar-vos les gràcies també als companys de 310, que es deixen el plató a Tavernes Blanques i que fan una feina de producció espectacular, i a tota la gent que ens ha acompanyat i la gent que ens veurà en diferit. Moltes gràcies, esperem que guanyi el València este divendres en el derbi, poder adelantar al Llevant, clavar-nos en 33 punts i respirar més tranquils del que ja respirarem este cap de setmana després de guanyar-li al Villarreal. Moltes gràcies per tot, gràcies Miguel. Gràcies a tu, Cristian. Ens veiem dilluns i gràcies. I amunt València. Adeu. València.
Warzone tournaments as well. We know how good he Gràcies a tots, adeu.